davant del problema del deute, més bé el problema de la insostenibilitat d'un deute absolutament desorbitat, generat per una política econòmica irresponsable per part dels governs del Partit Popular, d'una desfiscalització de la hisenda pública valenciana, per una pèrdua d'ingressos, en baixar impostos especialment a les rendes més altes i als patrimonis, decisions polítiques classistes del govern del Partit Popular, també un deute generat, evidentment, per la falta de finançament autonòmic, que ni els governs del Partit Socialista ni els governs del Partit Popular, que ja porten anys, han sabut solucionar, i especialment el govern autonòmic del Partit Popular ha sigut incapaç de reivindicar amb èxit, i especialment un deute produït per una despesa pública improductiva lligada a grans fastos, a grans obres faraòniques, a grans esdeveniments i també, hi ha que dir-ho, a xarxes de corrupció que comencen a jutjar-se en els tribunals, i aquest problema del deute que arrossega la Generalitat des de fa anys i que amenaça la sostenibilitat de la pròpia institució i, evidentment, el benestar dels valencians i valencianes del present i fins i tot del futur, davant d'aquest problema, que és un problema de primer ordre, calen actuacions polítiques. No podem romandre parats, no podem assumir com a inevitable la llosa que penja dels nostres colls per al futur. I per això nosaltres plantegem una auditoria del deute, una cosa que a la dreta li fica dels nervis, que als poders econòmics especialment, als grans poders financers, als creditors de deute, als especuladors, especuladors públics i especuladors privats. També ha especulat amb el futur del finançament valencià el senyor Montoro o el senyor Beteta. Són especuladors, en el fons, que es condemnen a viure una situació d'infrafinançament que sembla que mai tindrà solució. Però especialment els especuladors privats, aquells que han fet negoci amb el deute públic de la Generalitat Valenciana, o han fet negoci amb altres tipus de negocis corruptes o presumptament corruptes que afecten a dirigents del Partit Popular i a membres del govern valencià, no volen sentir parlar de l'auditoria del deute. Perquè primer volen opacitat. No volen que se sàpiga què és el que ha passat, com s'ha generat aquest deute. I en segon lloc, tenen un temor molt gran a les decisions que es podrien prendre per part d'una ciutadania conscient, d'una ciutadania organitzada, d'una ciutadania crítica, d'una ciutadania exigent dels seus drets respecte a aquest deute. Decisions que podrien passar per una moratòria, per una quita, o fins i tot per la denúncia del deute odiós, del deute il·legítim, generat per decisions antidemocràtiques, per decisions que s'han amagat a la ciutadania, per decisions que responen a interessos partidistes o interessos personals, particulars, empresarials i no generals. L'exemple de Valmor. Saben vostès que Valmor era una empresa privada conformada per tres socis. El senyor Fernando Roig, a títol particular, una empresa que es deia Worldwide Circuit Management, en la que estava Jorge Martínez Aspar i després també Vicente Cotino, nebot del nostre expresident de les Corts i persona poliimputada en pràcticament tots els casos de finançament il·legal que afecten al Partit Popular, i en tercer lloc Bancaixa, en l'època en què presidia aquesta entitat José Luis Olivas, que també el recordaran vostès, expresident de la Generalitat i que està a punt de sentar-se en la banqueta. Doncs bé, aquesta empresa va firmar el contracte amb Eccleston, però va derivar totes les seues obligacions a empreses públiques de la Generalitat Valenciana. Malgrat això, va generar un deute privat, un deute de l'empresa amb les seues empreses proveïdores i amb les entitats financeres a les que havia recorregut per a demanar préstecs. Un deute de 34 milions d'euros. Un deute que el Consell d'Alberto Fabra va decidir assumir, és a dir, socialitzar les pèrdues d'un negoci ruïnós, després d'haver invertit ja més de 300 milions d'euros entre la construcció del circuit, les retransmissions de Ràdio Televisió Valenciana i el pagament del cànon anual, més l'organització del Gran Premi, perquè tot això ho pagàvem nosaltres. Però aquests 34 milions d'euros de deute de l'empresa van ser assumits per una empresa pública, per Circuit del Motor. Per què?
Per a què? Està investigant la Fiscalia Anticorrupció. Potser acaben els tribunals. Però, evidentment, de manera política, podem dir clarament que és un deute odiós o il·legítim. És un deute que s'ha generat per una decisió que no respon als interessos generals, que ha estat amagada a la ciutadania i que està afavorint interessos privats. Però és que, a més, es dona la característica de que un dels deutes que tenia Valmor i que va endossar a una empresa pública de la Generalitat Valenciana era un deute financer amb Bancaixa, 6 milions d'euros. 6 milions d'euros que aquesta empresa ens adjudica. 6 milions d'euros de deute que era de Valmor i ara és de la Generalitat amb Bancaixa. Repetisc, 6 milions d'euros de deute que era de Valmor, que era de Bancaixa, però que ara són de la Generalitat amb Bancaixa. Ho entenen vostès? Bancaixa ens ha fet el truco de l'almendruco. Bancaixa té una empresa que demana un préstec a Bancaixa i després Bancaixa li endossa el deute a ella mateixa a la Generalitat. Això és deute il·legítim, deute odiós. És només un exemple. I això cal que ho coneguem. En una auditoria transparent, ciutadana, que les organitzacions que lluiten per la defensa dels serveis públics, que lluiten per la bona gestió de recursos de tots els ciutadans i ciutadanes puguen participar-hi, els tècnics, els especialistes, els professors universitaris, que puguem saber exactament què ha passat amb tot el deute i puguem destriar la part que ha sigut legítima de la part que ha sigut il·legítima. És evident que el Partit Popular no vol ni sentir parlar-ne. Sembla que tampoc els altres grups estan tots convençuts. Nosaltres continuem mantenint aquesta esmena i continuarem mantenint aquesta exigència d'una auditoria ciutadana i transparent.